Fins al 30 de juny, al pati de l'antic hospital Sant Jaume d'Olot, s'hi pot visitar l'exposició Visc i torno a reviure, en homenatge a Montserrat Abelló. Avui volem conèixer una mica més d'aquesta exposició i de qui era Montserrat Abelló, i per això ens acompanyen la Catalina Selles i l'Anna Maria Vila, que són membres de la Junta d'Alba. Benvingudes. Gràcies per convidar-nos. Des d'Alba, l'Associació de Dones de la Garrotxa, heu set les impulsores d'aquesta exposició estigui aquests dies aquí a Olot. Una mica què és el que s'hi pot veure? Bé, Alba, el seu associació de dones, sempre que ens donen la possibilitat de fer alguna cosa, algun homenatge a una dona que ha set capdavantera en el seu aspecte, ho acceptem. Llavors, des de l'Institut Català de les Dones ens van oferir portar a Olot com a primera cita per presentar aquesta exposició. És una exposició que han fet des de l'Institut Català de les Dones a Barcelona, llavors l'han repartit a les quatre comarques catalanes, i des de l'Institut Català de les Dones de Girona ens l'han ofert a nosaltres com a primícia. Ens va fer molta il·lusió i vam decidir que sí, que la portàvem a Olot. En veiem algunes imatges del que es pot veure al pati de l'Hospici d'Olot. Fins ara, quina és la rebuda que ha tingut l'exposició, el feedback que n'heu sentit de la gent que hi ha anat? No en sabem gaire res, perquè Olot és una ciutat que culturalment fa moltes activitats, però potser penso que estan massa solapades unes amb les altres. Llavors, el dia que nosaltres vam inaugurar aquesta exposició, que per cert va ser una inauguració que des del nostre punt de vista va ser molt bonica, perquè va ser molt emotiva, vam explicar qui era Montserrat Abelló, una companya va llegir poemes de Montserrat Abelló i va llegir una lectura que ella, la Montserrat Abelló, es defineix qui és i per què escriu, i després teníem en una amigueta un estudiant de batxiller que toca el violí, que és una fanàtica de la música de violí, i després de cada peça que llegíem ella ens tocava una peça al violí. Vull dir, va ser molt bonic, però vam tenir molt poca assistència de públic. Sí, però, perdó, els que van venir van estar molt contents, molt satisfets, i em sembla que aquesta exposició està força visitada. A més, em sembla que el lloc que vam triar ha estat un lloc molt adient, és un lloc que moltes vegades ho tens de pas i la gent molt fàcilment hi pot entrar. Inclús el senyor Pep Berga, que ens va venir el dia de la inauguració, va dir: Alba, ens heu fet descobrir a l'Ajuntament un espai que potser no hi havíem pensat mai i que també és adient. Nosaltres, clar, eren quatre plafons. Portar-los en una sala d'exposicions molt gran hauria quedat una exposició ridícula. I quan vam pensar en aquest espai, allà sota, aquest pati de l'hospital és molt bonic. Tots els balcons estan plens de flors, allà vam posar-hi uns focus que ben il·luminés. Ens sembla que el lloc va quedar molt bonic. I el que diu l'Anna, hi passa molta gent i molta gent allò per curiositat hi entra. Bueno, és això, és un lloc de pas, sí, que igual no estàs amb la intenció d'anar a veure una exposició, però te la trobes i sí, i a l'haver-hi l'oficina de turisme, doncs també la gent de fora és més adient i més fàcil per poder-hi entrar, per passar-hi. Ara, tampoc tenim molta constància de si hi ha anat molta gent o no, perquè és clar, no, tampoc ho podem constatar. És difícil saber el seu lloc tant de pas. És una exposició en homenatge a Montserrat Abelló. Sí, qui era Montserrat Abelló? La Generalitat aquest any, doncs, coincidint en que és el centenari del naixement de Montserrat Abelló, va fer declarar l'any 2018 l'any Montserrat Abelló, igualment que l'any Maria Aurèlia Capmany, que si vols en parlarem després. Montserrat Abelló era una dona, era poetessa d'entrada, era catalanista, era traductora i molt implicada en el moviment feminista literari. Montserrat Abelló, per la feina del seu pare, va néixer a Tarragona, però per la feina del seu pare, que era enginyer naval, crec, van voltar molt a diferents llocs d'Espanya i de l'estranger, i després de la Guerra Civil van haver de marxar a l'exili. Van anar a Xile, on va viure 20 anys. I quan va tornar a Catalunya, ella havia estat també amb el seu pare a Anglaterra molts anys. Quan va tornar a Catalunya, a casa seva havien parlat sempre, continuaven parlant en català, però ella tenia un nivell d'anglès molt important i llavors va començar a fer traduccions d'obres angleses. Per exemple, va traduir molt Sylvia Plant, va traduir molt inclús Agatha Christie, i també feia traduccions del català cap a l'anglès. Vull dir que va ser una gran traductora.
Has comentat també que aquest any era el centenari del naixement de Campmany. Maria Aurèlia Campmany. Maria Aurèlia Campmany, o sigui, són dues dones, curiosament totes dues catalanes, totes dues relacionades al món de les lletres, de la literatura, de... i nosaltres, Alba, doncs, al començament de l'any 2018, que vam dir és l'any del centenari d'aquestes dues dones prou importants dins la nostra terra, farem un acte dedicat a cada una d'elles. De la Montserrat Abelló vam fer aquesta exposició aprofitant aquests panells que havien fet a l'Institut Català de les Dones, i de la Maria Aurèlia Campmany, el dia 25 de maig, vàrem tenir una xerrada a Can Trinxeria, una xerrada que ens va fer la Mita Casa Coberta, professora de la Universitat de Girona. Va ser una xerrada fabulosa, vull dir que ens va plasmar, ens va fer entendre tant la vida i l'obra de la Maria Aurèlia Campmany que la gent vam quedar emocionats i encantats de saber-ne molt més del que podíem saber. Sí, a més va estar molt bé perquè va anar relacionant la Maria Aurèlia Campmany amb altres personatges, amb Pasqual Maragall, amb Montserrat Roig, i vull dir, aquesta relació és molt important. I a més va donar pautes per si la gent volia trobar l'obra de Maria Aurèlia Campmany, com ho podien fer, on la podien trobar, vull dir, va estar molt i molt bé. Sí. I la gent va marxar molt contenta. Molt contenta. A part, Maria Aurèlia Campmany havia estat durant el... quan en Maragall era alcalde de Barcelona, ella havia estat consellera de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. I llavors tenien un llibre que ens el va parlar molt i ens en va explicar molt la Mita, que era un llibre que se'n deia Passejant per Barcelona, de la mà de Pasqual Maragall i de Maria Aurèlia Campmany. Un llibre encisador, perquè davant de voltar a Barcelona i veure les obres que s'estaven fent, veient una mica com evolucionava i com canviava la ciutat de Barcelona, sentíem l'opinió d'un alcalde, d'una consellera de Cultura, des d'una visió masculina, des d'una visió femenina. Va ser molt bonic i molt interessant. Això pel que fa als dos centenaris que tenim aquest any i que des d'Alba, evidentment, no us heu perdut. L'exposició ve gràcies a l'Institut Català de les Dones, a la delegació gironina. Quina és la relació que tenim des de l'associació amb l'Institut Català de les Dones? A veure, l'Institut Català de les Dones des de sempre acull, o sigui, engloba a totes les associacions de dones que existeixen a les comarques gironines, que per cert n'hi ha moltes. Però Alba, per referència i per antiguitat, Alba portem des de l'any 92 existint. Llavors, gairebé segur que dintre de Girona és de les associacions més antigues de dones. Llavors tenim un cert feeling amb l'Institut Català de les Dones de Girona, amb nosaltres, ens ofereixen xerrades, ens ofereixen anem allà a escoltar-les, hem fet treballs amb Mossos d'Esquadra, hem fet treballs parlant de violència, hem fet treballs parlant de coaching, vull dir, sempre que l'Institut Català de les Dones ens ofereix una cosa que veiem que ens pot interessar, ho acceptem. I gairebé sempre que tenim un acte important ve algun representant de l'associació, ve a veure'ns i a participar també en l'acte. La Fina Sorina, que és la presidenta de Girona, i tenim molt bona relació, i tot i que ara està a l'Ajuntament de Besalú i està una mica més enfeinada, per dir alguna cosa, no? Però sempre que pot ens acompanya. Sí. Per tant, molt bona relació amb l'Institut Català de les Dones. Si seguim parlant d'una mica les activitats que heu fet darrerament, fa encara no 15 dies vau impulsar la presentació d'un llibre de les dones de les terres gironines. Sí? Ah, no, volia dir garrotxines i no. No. Gironines. Una mica, què s'hi mostra en aquest llibre i quines persones garrotxines hi ha? A veure, aquest llibre està escrit a dues mans pel senyor Carles Bastons, que és catedràtic d'institut, jubilat, i de la seva filla, que també és llicenciada i doctora en literatura catalana. Ells dos varen fer tot un estudi i tot un cribatge de tot de dones de les terres gironines que haguessin tingut una certa rellevància, una certa importància en el seu fet, perquè trobem dones que són llevadores, bibliotecàries, metgesses, escriptores, poetes, i llavors hi ha tota una varietat tant de feines fetes per aquestes dones com d'èpoques. Hi ha dones molt antigues, hi ha dones no tan antigues. Llavors aquest senyor va
plantejar a l'Ajuntament d'Olot fer la presentació d'aquest llibre Olot, i l'Ajuntament d'Olot, el senyor Pep Berga, de seguida va pensar en nosaltres. Nosaltres, sempre que ens ofereixen la possibilitat de fer alguna cosa relacionada amb dones, ens hi afegim. Llavors vam estar d'acord a fer aquesta presentació conjuntament. Amb l'afegitó de que Alba, tot l'any 2017, setmanalment a la comarca d'Olot, havien fet sortir una columna parlant de dones catalanes que havien fet història. Final d'any 2017, coincidint amb l'acabament de l'any que feia 25 anys del naixement de l'Alba, vàrem editar totes aquestes columnes que havien anat sortint al llarg de l'any a la comarca, en vàrem fer un llibret i el vàrem regalar a totes les sòcies i a totes les amistats. Llavors, el senyor Carles Bastons ens va fer arribar el seu llibre, i veient que hi havia moltes dones que nosaltres havíem triat per sortir en el nostre llibret, que nosaltres en diem llibret perquè és més senzill, coincidien també amb dones que havien sortit en el llibre del senyor Carles Bastons. Ell en diu dones gironines que han fet història, o dones de les terres gironines, i nosaltres en deia dones en majúscula, perquè hi havia gironines, hi havia d'arreu de Catalunya, no? Però n'hi havia moltes que coincidien. I en aquest llibre del senyor Carles Bastons n'hi ha 7 o 8 que són o d'Olot o de la comarca de la Garrotxa. I llavors, bé, nosaltres vam presentar el llibre i el senyor Carles Bastons concretament va parlar més de les dones que eren més nostres, les d'Olot, les de la comarca. Va estar bé l'acte. Déu-n'hi-do també la quantitat de dones garrotxines i olotines que, en majúscules, o que han, de les comarques gironines, que han fet història. I aquests dos llibres coincidien unes quantes dones, 8 o 9 estaven en els dos estaven llibres. En el lloc. Vols dir que el cribatge que havíem fet nosaltres lligava molt amb tot aquest estudi, perquè clar, ell és un catedràtic i ha fet un estudi molt més ampli que no havíem fet nosaltres. Nosaltres aquest llibre va sortir de que tenim una companya que cada any per l'assemblea fem un sorteig entre les sòcies que venen al dinar. I llavors sempre fem un sorteig a base d'un joc. I va haver un any, el 2016, que el joc era triar una dona que hagués fet història, una dona catalana que hagués fet història. A partir d'aquí, aquesta companya havia tingut molta feina, la Roser, havia tingut molta feina buscant aquestes dones, i vam pensar que això no ho podíem deixar perdre. Llavors una altra companya va agafar totes aquestes dones que havia triat la Roser, en va fer una redacció més llarga, més acurada, i a partir d'aquí la Núria Llop, que està de redactora a la comarca, ens va fer l'edició i ho vàrem fer com a llibret i ho vàrem regalar. I bueno, aquesta altra companya és la Maria Àngels Coma. Sí, la Maria Àngels Coma, que també... Que anem dient el nom i ens havien descuidat. Sí, ens havien descuidat del d'ella. La Maria Àngels Coma és, que és la que va fer la reeditació, l'escriptura ben feta de cada una d'aquestes dones. I realment va ser un llibret que tothom que l'hem regalat, és un llibret senzill, però bueno, ha tingut... els hi ha agradat molt. Sí. No sé si... I parlant d'aquestes dones garrotxines que han fet història, i que segurament si en mencionéssim algunes la majoria d'espectadors ni tan sols sabríem qui són, no sé si es dona la importància no només a les que van fer història, sinó a les que avui en dia també podrien estar fent història. Bueno, això que dius és molt important. El que passa que aquest senyor, per exemple, va dir que totes les que havia escrit eren persones que ara ja no hi eren. Vull dir, em sembla que una de les seves premisses va ser aquesta. I nosaltres, no sé per què, també vam fer això. Totes eren dones que havien existit, però en aquest moment ja... Bueno, esclar, llavors, suposo que si encara són vives, has de tenir molt de contacte amb elles, vull dir, ja implica un altre tipus de... Nosaltres, una de les dones que va sortir en el nostre llibret va ser la Montserrat Tresserres, la primera nedadora que va creuar el canal de la Mànega. Aquesta senyora sí que encara és viva, i està visquent a Olot, a la residència d'altura, però esclar, està en unes condicions que ja no pots anar-hi a tenir un contacte. I en canvi de les altres que sortien en el seu llibre i en el nostre, doncs eren la Concepció Carreras, la poetessa, la Càndida Pérez com a primera copletista. Llavors moltes d'aquestes dones eren com una mica desconegudes pel que havien fet. No, però jo em referia a la desconeixença de les dones, no tant fixant-me en si estan vives o mortes, sinó en el fet general de que igual si pensem en nois, doncs ens és molt més fàcil que ens vinguin al cap homes que estan fent història i que encara ho estan fent, i en canvi amb dones poder no ho tenim tan present. Nosaltres sempre mateixes, hi ha aquesta, no? Sempre hi ha aquesta petita encara discriminació entre l'home i la dona. Llavors, des del nostre punt de vista, pensem que avui dia hi ha dones molt potents, hi ha dones molt valentes, i hi ha dones que estan
fent dintre del seu moviment o dintre de la seva faceta molta cosa per la terra, per la medicina, sí. Hi ha grans investigadores, vull dir que... A veure, jo ara recordo en aquests moments, i em ve el cap perquè l'he conegut personalment, l'Anna Veiga, la primera doctora que va fer la fecundació in vitro, i que, vull dir que són dones molt potents, però potser pel fet de ser dones queden una mica més a l'anonimat, no però sé. Però també potser seria un repte. Potser també seria un repte. Començar, podríem... Podríem anar per aquí. Sí, doncs mira, ens agafem aquest repte. Catalina, Anna Maria, se'ns ha acabat el temps. Molt Moltes gràcies per venir-nos a explicar a la finestra aquesta exposició de Montserrat Abelló, que es pot visitar fins al 30 de juny, i també a les altres activitats de donar a conèixer les dones que estan fent i que esperem faran història també. Jo penso que sí. Jo penso que hem de cada vegada més lluitar perquè aquest sostre de vidre que encara tenim pugui arribar un moment que ja no existeix. Gràcies per venir a la finestra. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Nosaltres demà hi tornem per obrir la finestra a dues activitats més que succeiran al llarg d'aquests dies a la Garrotxa. Una d'elles és l'exposició Un tren en pot amagar un altre, de l'artista Àlex Noguer, que es podrà veure a Can Trona, i també parlarem de les activitats d'estiu que es faran a Olot amb la programació de la Cua del Drac. Fins demà.